Segur que us sona aquest tema musical, aquest famós que dur és ser un bebè, és molt més dur ser pare o mare, us ho asseguro. Avui parlarem de tot això amb la Gràcia Tucci, que és treballadora social i que ha impulsat un grup que ens explicaven abans, es posarà en marxa el dia 4 d'abril a la biblioteca. És un grup de suport mutu per a cuidadors de nadons de 0 a 3 anys. Pares i mares, però també altres cuidadors. Ens ho explica la Gràcia. Benvinguda, bon dia. Moltes gràcies. Entenc, per començar, que diem pares o mares, però esteu oberts a qualsevol persona que sigui el cuidador d'un nadó de fins a 3 anys, no? Sí, exactament. Bueno, al final, totes les persones que estan cuidant d'un bebè tenen problemàtiques o situacions molt semblants. Acosta't més al micro. Situacions molt semblants, perdó. I, bueno, la idea és juntar una mica aquestes persones per trobar-nos, per compartir, per trobar un espai que altres persones d'ambients diferents no entenen. I, bueno, com diem les mares, no? Som monotemàtiques, parlem sempre de les mateixes coses. I una mica la idea és fer-nos suport, resoldre dubtes, veure que una problemàtica, una situació, perquè no li diem problemàtica, no? Situacions que ens trobem al diari, altres persones, altres cuidadors, altres mares, i passen pel mateix, i veure com ho aborden i com passen aquesta situació, i això ens aporta eines i també una mica d'alleugeriment, no?, de la càrrega emocional. Explica'ns com va sorgir la idea, perquè em deies, tot això té a veure amb que jo sóc mare. Exactament. I de la meva experiència doncs, he volgut compartir-la amb la resta, i si a algú li serveix, no? Entenc que és aquesta sororitat i aquesta empatia. Total. Bueno, jo soc mare fa 11 mesos i la meva filla, la Paola, és una nena d'alta demanda, és una nena que ha plorat molt des de molt petita i, bueno, amb molta exigència de cures, no? Fins a 6 mesos, per fer un exemple, no volia estar amb altres persones que no siguéssim jo o el pare. I això, pues, complica una mica la situació emocional de la família, no? Llavors ens sorgien moltes preocupacions al meu marit i a mi i de a veure com podem abordar aquesta situació. És una nena que necessita molta energia, no pot jugar sola, per exemple, necessita sempre algú que sigui amb ella, molta validació, i bueno, saber el que li passava ens ha ajudat a bueno, si teníem paciència, a posar-nos una doble capa de paciència i trobar eines llegint per veure com abordar aquesta situació, no? I llavors vaig dir, ostres, si jo m'he trobat en aquesta situació significa que hi ha altra gent, no? I bueno, jo li dono el pit a la meva filla, llavors estava en un grup de lactància perquè és el pel matí, ¿vale? Llavors què passa? La situació d'avui dia, molta gent torna a treballar i, clar, no hi ha moltes coses a rubir a la tarda. I llavors vaig dir, ostres, tu, per què no crear alguna cosa per la tarda que totes les mares o els cuidadors podem estar junts i, bueno, un espai relaxat, un espai on pugui estar els nens, i jo vaig dir, on fer-lo? A la biblioteca, perquè hi havia un espai perfecte, que és la sala de petits lectors, com van dir abans. I, bueno, l'Adrià, que és el director de la biblioteca, em va dir, m'encanta la idea, cap al davant, i, bueno, i aquí estem. Qualsevol persona que hagi patit a un nadó de fins a 3 anys li sembla una bona idea. Estava pensant que moltes vegades, i això segurament en els grups d'amics i familiars, la gent s'ho diu, quan algú té un nadó, una de les primeres coses que et diuen és per què no m'havies explicat aquesta part negativa o no tan agradable de ser pare o mare, i després estan totes aquelles creences, mites. T'estava escoltant amb el tema de plorar molt, entenc que pel camí també has escoltat moltes vegades a molta gent dient és que no l'has d'agafar tant, és que l'has de deixar plorar, és que no sé què, i molts consells que al final tu dius, clar, com estàs perdut, penses, potser algú té raó. Per tant, entenc que aquest també és un dels objectius, no? Compartir de forma relaxada aquestes pors que tothom té i veure que ningú té una vareta màgica, no? Totalment. I cuidar-nos una mica. La idea és cuidar-nos nosaltres per poder cuidar millor dels nostres fills, perquè
Hi ha vessants, una mica dels temes tabús, no? Per al tema, per exemple, del sexe entre la parella, que és una cosa totalment lícita de parlar obertament, i els grups que es creen avui dia pues, parlen molt del bebè, però no tant del tota l'altra vessant emocional de la parella, dels amics, perdes molts vincles quan tens un fill, perquè bueno, jo tinc 30 anys, per exemple, i moltes de les meves iguals no tenen fills, llavors tot això, no? Parlar de les emocions, parlar de la parella, de la son de la nit, de la frustració que tens, i no solament del bebè. Una mica un espai per nosaltres, diguéssim. Clar, és que quan deies, les mares som monotemàtiques. També és cert que quan un té una criatura, doncs hi ha moments en què va bé compartir els neguits sobre la criatura, però jo recordo moments de dir, ja no vull parlar més de caques, és a dir, del color de la caca, perquè tu mateix dius, em tornaré boja, no és normal això de parlar de caques d'una altra persona. Totalment, no? Totalment. Per tant, està bé aquesta mirada a la parella i a la pròpia persona. Jo no sé si ja teniu clar per on aniran les coses o deixareu que flueixin doncs els comentaris, les preocupacions, però més o menys suposo que intuïu quins seran els temes estrella, no? Sí, bueno, jo he creat una petita programació. De moment tinc un parell de col·laboracions amb Kion Salut, que és un centre d'aquí de Rubí que fan tot el tema de fisioterapeutes, i parlarem del sol pelvià, per exemple, una xerrada, i després estic tancant una altra xerrada amb una sexòloga, la Luz, que va ser companya meva al col·le, i bueno, treballarem tot el tema de la parella, per exemple. És a dir, que a banda de ser un grup d'ajuda mútua i on us podreu trobar, també tindreu convidats o experts en un tema, que aquesta és una altra de les qüestions que dèiem abans ajuden molt, és a dir, quan t'estan dient deixa'l plorar o no sé què, i agafes un llibre o parles amb un pediatre que té una visió diferent, dius, que hi ha una altra alternativa. Aquesta és la idea, no? Que vinguin experts i que us puguin explicar doncs, que tal situació és normal i que passarà, que és el que més et tranquil·litza, saber que... Exactament. Bueno, i tenir idees, no, diferents de les que un té preconcebudes, no? En el seu interior, diguéssim, no? Si algú ens està escoltant o mirant a través de www.radiorubi.cat i diu, ostres, aquest grup a mi m'interessaria, estic segura que qui estigui en aquesta situació dirà a quina hora ho fan, que vaig cap allà. Què ha de fer? Està obert a tothom? Està obert a tothom, de moment. Jo tinc a l'Instagram, la tribu Rubí, on justament avui hem publicat ja el dia de començar, que és el 4 d'abril, i llavors he posat allà si em poden comentar quanta gent serem, més o menys per saber. La capacitat és de 20 i pico persones, no crec que serem tant. Ojalà. I llavors, bueno, que em vagin comentant, però en principi és obert a tothom, és a les 5 de la tarda, és una horeta, i bueno, us convido a venir, veure, no cal participar si no voleu, podeu venir a veure com funciona el grup, i si us agrada, doncs quedar-vos o no. No hi ha cap problema, som totalment oberts. Explica'ns una cosa, Gràcia. A mi m'han parlat d'un concepte que és la generació de cristal o la generació de vidre, una cosa així. Explica'm què és. No sé si és un mite, si és una realitat, si és un tòpic. Bueno, jo crec que avui dia hi ha coses que s'han de trencar. Hem de treballar les emocions i abans no es feia. I llavors, pues, estem en ello, no? Tot el tema també de la societat, que hi ha una pressió molt forta, i tot això pues, ho hem de trencar. I llavors les emocions són la principal barrera que trobem aquí, que abans no es treballava i ara sí. Pues ens diuen generació de cristal, pues pot ser, som més sensibles i això és positiu. Està bé trobar-se malament, està bé demanar ajuda, són persones i els nens, tot això, són esponges i agafen tota aquesta realitat del nostre entorn. Llavors... Bueno, a la generació no cristal tampoc és que le haya ido muy bien con la maternidad y paternidad, amb la qual provem una fórmula nova, no? Exactament. Sobretot, per aquells que ens estan escoltant, el que més es necessita en una situació com aquesta és que ningú et jutgi,
que algú et digui que això que et passa és normal, que tu ja saps la teoria, però necessites que algú et digui que et passa el mateix, deies abans he dormit una hora, sembla mentida, però saber que hi ha una altra persona que també dorm poc t'ajuda a saber que no ets l'únic bitxo raro del món. Per tant, aquest serà l'ambient, no? Un ambient de llibertat on cadascú tindrà el seu model de paternitat i de maternitat, que també és un I és dret, perfecte, no? és que la diversitat forma part del món, no? Bueno, jo soc treballadora social, imagina't, atent persones de totes les formes i maneres, diguéssim, no? I està bé, cadascú fa les coses a la seva manera, i això crea la diversitat, i sort que la tenim. Imagina't un món on tots siguéssim fotocòpies i tots iguals. No, la idea no és aquesta. La idea és agafar el que t'interessa, incorporar el que et serveix, compartir com ho has fet, sense jutjar, i un espai que surtis amb una mica més lleugera. No sé si m'estic explicant. Perfecte, perfecte. I a més, crec que començareu amb bons ítems, perquè si tot el dia estàs cuidant i parlant i sent pares, està bé també recuperar aquesta part. Està bé i és absolutament necessària. Aquesta part de parella. Per tant, molt bé. Començar per una qüestió fisiològica que a totes ens afecta després de parir, que és el sol pelvià, i just després sexualitat, que mira, si no has dormit massa, però has tingut alguna alegria, igual també et despertes més. És veritat, al final dius no he dormit, però t'enfrontes a la jornada complicada amb la criatura amb una mica més d'ànims, no? Pot ser, sí. Gràcies, moltíssimes gràcies. Gràcies a per vosaltres. haver-nos acompanyat, que vagi molt bé el grup i t'esperem d'aquí a unes setmanes, potser ja amb conclusions i amb explicacions de com està anant el grup i de com esteu ajudant a la resta. I a més, segur que a tu també et va molt bé per esbargir-te i pensar en una altra cosa. Moltes gràcies. Fins un altre dia. Que vagi bé.